jo volia parlar-vos avui, que parlem dels canvis, de com els canvis que s'han produït al llarg de la història en el món dels llibres, dels canvis que estem experimentant o que s'estan vivint avui en dia en el món dels llibres i, per què no, també dels canvis que podem provocar o que intencionadament podem buscar que succeeixin de forma immediata. Per fer-ho parteixo d'un punt, d'un a priori, si em permeteu, que és com he volgut titular l'exposició, que com més llibres, més lliures. És a dir, fins ara el coneixement escrit, la cultura la teníem recollida en els llibres. Per tant, des d'un punt de vista personal, com més llibres llegim, com més capacitat per tenir coneixements, cultura, més crítics podem ser i, per tant, més lliures a l'hora de prendre decisions. I el que és més interessant de tot, per mi, em sembla, és que això no només ens serveix des d'un punt de vista individual, sinó com a societat, com a col·lectius, podem fer el mateix sil·logisme de dir aquesta premissa de ser com més llibres llegeix una societat, més lliure pot ser aquesta societat. Per tant, la primera pregunta que a mi em passa pel cap a l'hora de pensar això és i quines són les societats que llegeixen més llibres? Quines són la classificació de països, si féssim un rànquing d'índex lector? No sé en quins penseu. Algú té alguna idea de quin creu que pot ser els països amb un índex lector més alt? Bé, a veure, aquí tenim, on podem mirar? Doncs, a veure, jo crec que ens en portem una sorpresa perquè hem de mirar cap a l'Àsia. Fixeu-vos, segons una enquesta de la UNESCO i de l'OCDE, els països amb un índex lector més alt són Japó, els nostres cotxes japonesos, i també Corea del Sud, els Hyundais. Doncs els que fabriquen Hyundai són els països que llegeixen més. I segons una enquesta més recent, encarregada per la prestigiosa revista Forbes a una empresa d'enquestes mundial, ens diu que, fixeu-vos, els països que dediquen més hores a la setmana a llegir no són cap dels països que ens haguessin passat pel cap. Almenys a mi em va sorprendre aquesta estadística. Creure que la Índia, Tailàndia, la Xina, Filipines o Egipte són els països que dediquen més hores a la setmana a llegir. La veritat és que ens sorprèn, no? Per tant, tot això ens queda una mica molt lluny. Fixem-nos, aleshores, tornem un moment al món. El nostre context, quin és? És Europa. I Europa, en quin penseu, quins són els països que llegeixen més? Potser tots ja teníem en ment, al primer moment, quan us he fet la pregunta, que la majoria de països amb un índex lector més alt són els països que diem del nord d'Europa. Fixeu-vos, tenim, doncs, aquests són Finlàndia, Txèquia, Suècia i Dinamarca, són els 4 o 5 països amb un índex lector més alt a Europa. Fixem-nos en un petit detall, una cosa no només estadística de dades, sinó també de qualitativa. Què passa, per exemple, a Finlàndia, de la que parlem tant quan es parla d'educació, de cultura, de societat del benestar? Fixeu-vos que tenim aquí un reportatge del Babelia del país. El titular ja és molt significatiu. Finlàndia, el país que ama els llibres. I jo us he subratllat aquí, he manipulat una mica, una dada. Fixeu-vos, a Finlàndia, llibres per any per persona, 47 llibres per any per persona. I si apartem els que són només de feina i els que la gent llegeix per oci, 17 llibres per any. Són bastants, no? Suposo que tots els que estem aquí en llegim per l'estil, no? Potser no cada any, però bé. I el nostre context? A veure, a Andorra tenim el Centre de Recerca Sociològica que fa força feina, però sempre fa una enquesta d'hàbits de consum molt àmplia i només fa un parell de preguntes sobre els índexs lector. En canvi, mirem un país proper, com pugui ser, Espanya, i veiem quina situació tenim a Espanya. Una enquesta del CIS, del Centro de Investigaciones Sociológicas, que fa una 50ena de preguntes sobre l'índex, els hàbits de lectura de la gent, ens demostra que el 35% dels espanyols reconeixen obertament, sense cap mania, que no llegeixen mai o gairebé mai. I el que és pitjor, perquè algú podria fer la lectura en positiu, de dir, bueno, això vol dir que hi ha un 60 i pico de gent que sí que llegeix. Sí, podem fer la lectura en positiu, és veritat. El problema és que d'aquests 60 i pico de gent que llegeix, reconeix que només llegeix un llibre, un percentatge altíssim, només llegeixen un llibre a l'any. Clar, és poc comparat als finlandesos, no? No us fa una mica de ràbia? Sincerament, sempre, no? Els del nord d'Europa, tot l'estat del benestar, l'educació, la cultura, l'índex lector... Hòstia, què passa? Que ens guanyen en tot. Què passa? Que nosaltres no tenim biblioteques, no fem campanyes de promoció a la lectura, no hi ha una sensibilització, no tenim un mercat editorial potent. Sí, sí que ho tenim. Aleshores, la pregunta que crec que ens hem de fer és
Si fem les mateixes coses que els altres països del nord d'Europa, per què al sud d'Europa tenim resultats diferents? Si fem el mateix, si fem les mateixes campanyes de promoció, per què tenim un resultat diferent? Haurien de tenir resultats semblants i la diferència és abismal, com heu vist, no? Bé, això és la perspectiva d'un altre cop del món. Us demano que us fixeu un moment en aquestes pantalles. Les campanyes de promoció, mireu què tenen en comú, no? És un element de sensibilització. No sé si veieu que tenen algun element en comú. A qui van adreçades? Què creieu? Podeu dir, Els joves, algú diu per aquí que la canalla, és lògic, no? Perquè finalment intentem establir uns hàbits, inculcar uns hàbits a la gent jove, considerant que quan siguin grans continuaran llegint i són el futur, no? Té lògica. A més, són molt més receptius en general que els adults, no? Per tant, podem pensar, molt bé, ho estem fent bé, no és que ens equivoquem de target. Ara bé, què passa aleshores? Què falla? Si ens adrecem als joves, i és lògic, confiem en l'educació, potser el que està fallant, per no tenir els mateixos resultats que al nord d'Europa, és el concepte d'educació que tenim en la nostra societat al sud d'Europa. Quin és aquest concepte? Hi heu pensat alguna vegada què és el que concebem com a educació? Anar a l'escola, sí, però més enllà d'això, bé, permeteu-me que faci un petit parèntesi històric i que per això us parli d'un llibre que cap de nosaltres ha llegit. Aquesta és la primera edició. I no sé si veieu que és un llibre que el títol ja està en llatí, la qual cosa ens desconcerta una mica. És l'Índex de llibres prohibits. Havíeu sentit a parlar de l'Índex de llibres prohibits? Publicat per primera vegada al Concili de Trento. Aquí baix, està en números romans, el 1564 va ser la primera edició, en ple Concili de Trento. Posa aquí la portada que està fet i revisat pels patricis de l'Església de Roma amb la supervisió sota el papat, del pontificat, perdó, de Papa Pius IV. Molt bé. I aquest llibre com ens afecta a tots nosaltres? Doncs el Concili de Trento i aquest llibre, per exemple, l'Índex de llibres prohibits, la resposta, són formes de respondre de l'Església Catòlica al segle XVI sobre... Ara es fa fos de cop. Hòstia, això ha vingut la Inquisició aquí. A veure, jo parlaré una mica de religió, d'esglésies, però jo no em fico en les creences de ningú, no m'apagueu. Bé, aleshores, és una de les respostes de l'Església Catòlica a la Reforma Protestant, protestant, que suposo que heu sentit alguna vegada. I la primera reacció que té l'Església Catòlica és fer un concili i publicar un llibre de llibres, un índex de llibres prohibits. Quins llibres no es podien llegir? Bé, a que no adivineu qui encapçala la llista de llibres prohibits? Doncs, mireu, tenim Erasme de Rotterdam, aquí amb un gest una mica com de desencant, no? Erasme de Rotterdam va promoure, sense voler-ho, una reforma que va canviar Europa, que ens va canviar, o alguns, a una part d'Europa. Erasme de Rotterdam estava convençut que l'Església estava dedicada massa a temes terrenals i que convindria que la gent es dediqués a llegir directament els textos sagrats. I ell, que era religiós, se li va acudir una idea que va ser herètica en el seu moment, que va ser traduir el Nou Testament a l'alemany, perquè la gent el pogués llegir. I això que pot semblar una cosa molt simple, hi ha un component a darrere fonamental, perquè parteix del principi que la gent és capaç per si sola, lliurement, de llegir un llibre i pensar el que... Ara ens truquen del Vaticà. Hòstia. Aleshores, parteix del principi que les persones podem llegir lliurement un llibre, interpretar-lo i no acabarem arribant a conclusions molt diferents de l'Església Catòlica. Què està fent ell i el seu gran continuador, que va ser Martín Lutero? Van trencar amb el poder de l'Església com a intermediària. Evidentment, a l'Església no li va agradar massa això, van haver-hi trucades com aquestes. I perquè li treien molt poder. L'Església també hi ha molta política per aquí al mig, al segle XVI. Anem a què ens interessa. Tornem a un llibre. Tot això, Erasme de Rotterdam, Martín Lutero, només van poder funcionar, només van tenir èxit gràcies a aquest llibre, per exemple. És la Bíblia de Gutenberg, la primera Bíblia, o la Bíblia de 42 línies, o la de Gutenberg. Gutenberg, com molts altres artesans en aquesta època,
Europa, estaven intentant trobar un mecanisme, una tecnologia, que era la impremta de tipus lliures, que permetés fer fàcilment llibres. Fins a aquell moment, els llibres on estaven? Es feien a mà i estaven bàsicament monopolitzats, ja sabem per qui, per l'Església, que eren els únics que sabien o que tenien accés al coneixement escrit. A partir d'un invent tan senzill com és una impremta que facilita la producció de llibres, tots aquests llibres són accessibles, la cultura escrita, el coneixement, aleshores passa a ser accessible a les persones. La producció de llibres en massa permet que una gran part d'Europa i del món comenci a tenir accés a la cultura escrita, al coneixement escrit, i per tant se li obre un ventall de possibilitats. Com va reaccionar l'Església Catòlica amb això? Fent un altre llibre, ja ho hem vist, l'índex de llibres prohibits. És a dir, la seva reacció va ser frenar automàticament tots els llibres, totes les idees, tots els coneixements que realment trencaven amb el seu domini. Una qüestió d'interessos, no passa res, és legítim, però això ha afectat molt més del que ens pensem el nostre concepte d'educació. Perquè la majoria de vosaltres no heu llegit l'índex de llibres prohibits, però sí que heu llegit un dels llibres que estava prohibit. Que no adivineu quin. Aquí tenim una pintura de Goya. Coneixeu a Goya. Algú reconeix l'escena? Algú li sona? És una escena del Lazarillo de Tormes. Tots l'heu llegit a l'escola alguna vegada o l'heu remenat. Aleshores, què passa amb el Lazarillo de Tormes? Per què era anònim? Què passa, que no tenia autor? No, el que passa és que l'autor era molt conscient que no volia rebre trucades del Vaticà, ni visites de ningú. Per tant, va dir, jo no signo, jo ho poso anònim. Estava a la llista de llibres prohibits. Algú de vosaltres en aquests moments pot dir, Iñaki, m'estàs parlant del segle XVI. Això queda molt lluny, vols dir, els temps han canviat molt, és veritat. I ara tenim una església modernitzada, molt simpàtica, una església que aixeca el polze, no el baixa. Molt bé, teniu raó, és veritat, els temps han canviat molt i sense voler ofendre ningú, però l'antecessor d'aquest papa era aquest altre. Aquesta mirada inquisitorial, inquietant fins i tot, no és casual. Aquest papa, o l'anterior papa, perdoneu, el papa Benedicto XVI, sabeu quina feina tenia abans de ser papa? Era el màxim dirigent de la Sagrada Congregació de la Doctrina de la Fe. Això és el nom oficial de la Inquisició. Per tant, que està molt lluny, sí, l'índex de llibres prohibits, però l'índex de llibres prohibits, per exemple, la seva darrera edició va ser el 1966. Fins al 1966, alguns ja havíeu nascut, alguns estàvem a prop, aquest llibre estava, l'índex de llibres prohibits estava en marxa. Recapitulem. I què passa amb tot això? Fixeu-vos, parlem del nord i del sud d'Europa, però crec que ens equivoquem. Hem de parlar de l'Europa que escapa i que protesta contra un estat de coses al segle XVI i promou un tipus d'educació erasmista. Quina és l'educació erasmista? El llegir ens fa més lliures. El llegir em serveix per millorar-me com a persona. El llegir em serveix per tenir una vida interior, un món espiritual propi, per entrar en contacte amb la transcendència que tots portem a dins. És el concepte erasmista de l'educació. I, per tant, tu has de ser autònom, has de ser lliure i pensar lliurement. Aquest és un tipus d'educació. L'educació que passa al sud d'Europa, o, millor dit, amb més concreció, sota la influència de la contrarreforma, quin tipus d'educació és? Des del Concili de Trento, per exemple, també es potencien les ordres religioses. Qui ha educat a tot el sud d'Europa durant segles i fins avui en dia? Bé, per exemple, els jesuïtes, que és una ordre religiosa que surt molt reforçada del Concili de Trento, amb el seu rigor intel·lectual i una gran preparació intel·lectual, són els que han educat a tot el sud d'Europa durant segles i avui en dia encara. Per tant, l'educació al sud d'Europa o amb influència de la contrarreforma, quin concepte d'educació és? Ser educat és ser obedient. Ser educat, ser fer les coses que toca, quan toca i com toca. Ser educat és llegir els llibres que et manen llegir, no els que estan prohibits. Enteneu per on vaig? Per tant, són dos conceptes d'educació completament oposats des del meu punt de vista. Potser m'equivoco, però són tan oposats que un fa un lliure pensador, un humanista. L'altre busca una persona dòcil, obedient, cultivada, rigorosa intel·lectualment, però amb un component ètic que no et fa lliure, penso. Aleshores, això sí que ha passat de fa molt. Fixeu-vos l'últim punt que poso aquí, és una xuleta per no oblidar-me, de l'obediència
que ens han posat l'educació sota la contrarreforma, ara hem passat a l'utilitarisme, que és l'altre extrem, que educar o ser llegir, ser culte, conèixer, només serveix per després tenir una bona feina. Aleshores, què passa? Ho hem vist al principi de la meva exposició. La gent deixa de llegir després. Com és que només hi ha un 35% dels espanyols que no llegeixen i dels que llegeixen molts només llegeixen un llibre a l'any? Han deixat de llegir i els van inculcar també de petits. Per tant, alguna cosa està fallant. Hem passat a l'utilitarisme, a concebre que necessitem llegir, conèixer, cultivar-nos, mentre no tinguem una bona feina. Ara ja ni això, perquè pobres joves, ho sento molt, no vull desanimar ningú, però cada cop està més fotut. Aleshores, acabo el parèntesi, el parèntesi històric. Jo crec que aquí hem dit per què uns tenen un resultat i uns altres tenim un resultat diferent. Jo crec que perquè el nostre concepte de coneixement, de cultura i, per tant, de formació va projectat cap a fora, no cap a dintre. Jo he de llegir perquè a mi em fa millor, independentment de si trobo una feina més bona o el que sigui, perquè em fa més lliure. Aleshores, per acabar, perquè vaig una mica lent de temps, acabem amb l'índex de llibres prohibits. Passem a la situació actual. Molt bé, podem dir que podem passar avui en dia i podem provocar nous canvis perquè estem en una revolució digital. N'hem parlat aquest matí més d'un i és innegable. Aleshores, aquesta revolució digital per mi és tan important com la revolució de Gutenberg fa 500 anys. És a dir, Gutenberg va fer, la impremta va fer accessible el coneixement escrit, la cultura escrita, a tothom. Va democratitzar això. La revolució digital que tenim avui en dia també ens ho pot permetre. I és més, els canvis que potser al sud d'Europa no van fer, si tenim ganes, l'eina la tenim ara. Quines eines disposem avui en dia? Per començar, els llibres electrònics, que sembla que hagin de fer molta por els escriptors, els editors, però són una eina, per exemple, fabulosa per quan un llibre queda descatalogat. Això és la ruïna. Un bon llibre que quedi descatalogat, ningú més pot accedir, només els que vam tenir la sort de llegir-lo quan va sortir i després, al cap de 2 anys, aquest llibre ja no es troba. És una llàstima, no? Per tant, anava a dir una altra paraulota, frena't. És una llàstima. Aleshores, el llibre electrònic, per exemple, pot ser una eina positiva per això, per que no es quedin llibres descatalogats. I després tenim el món digital, d'internet, de les xarxes socials. És una eina tan poderosa que ja ha canviat com funcionem els escriptors. Fins fa no gaire, ser un escriptor que viu a Andorra, estàs desconnectat del món. I, en canvi, avui en dia, gràcies a les xarxes socials, pots connectar amb altres escriptors que potser només veies abans als diaris o als telenotícies. Pots contactar, pots xerrar, pots influir-te, per una banda. Per altra banda, també et serveix per apropar-te als lectors i fer aquesta tasca una mica missionera de promoure un concepte diferent de l'aproximació a la lectura. En fi, això fa pampallugues, m'estan dient que s'acaba. En resum, tot aquest canvi que no vam poder fer, que crec que podem fer ara, gràcies a les tecnologies digitals, ens pot permetre realment, encara que el llibre ja no sigui només el llibre en paper, que coneixem tradicionalment, però seguirà sent un llibre, també hi hagi el llibre en format diferent que ens faci més lliures. Bé, he d'acabar perquè si no trucaran del Vaticà. Nois, gràcies.